les amistats perilloses. En plena crisi econòmica i financera i quan el paper dels sindicats és potser més important que mai, amb desenes d'empreses que presenten expedients de regulació, la Unió Intercomarcal de Comissions Obreres ha celebrat el seu segon congrés per escollir la nova direcció que anirà a càrrec d'Ovidi Huertas. Que sóc escollit en aquest congrés, Ovidi Huertas i Castelló. Huertas ha estat elegit com a nou secretari del sindicat amb només 3 vots en contra. Segons el secretari, la situació dels treballadors no és fàcil. La situació econòmica i laboral és complexa i per tant tenim que estar bastant amb les piles carregades. El congrés ha comptat amb la participació de Joan Coscubiela, secretari general de Comissions Obreres. A la mateixa línia que Huertas, Coscubiela ha volgut advertir que els propers mesos estaran plens de dificultats. Espero que l'estructura industrial del Vallès Oriental permeti aguantar millor la crisi i que el fort pes del sector turístic del Maresme també, però sens dubte se'ns presenten mesos molt complicats amb els que caldrà que les polítiques públiques del govern català utilitzin els recursos fiscals per reactivar l'economia de manera intel·ligent i sobretot utilitzant aquests recursos públics per recolzar les empreses a sortir d'aquest forat i per crear una xarxa de protecció social que impedeixi que les persones que es queden sense feina no només deixen de tenir feina sinó que tenen el risc d'entrar a situació d'exclusió social. Respecte al Vallès Oriental, Huertas ha destacat que el sindicalisme té més complicacions. És molt més difícil fer sindicalisme al nostre territori, on el 90% de les empreses són petites o micropetites, que no fer sindicalisme, que el sindicalisme sempre és complicat, però fer sindicalismes al Barcelonès, amb uns polígons industrials enormes, on te pots anar a fer activitat sindical en metro, no és el mateix que el nostre territori, que els polígons estan molt separats, que no hi ha bones comunicacions i que evidentment el de les empreses grans és un hàndicap, al no tindre una SEAT, un aeroport o grans empreses del sector de l'auto, també es fa que el nostre creixement és aquello de gotita, tacita i no per un gran volum. Finalment, el nou secretari ha destacat que l'acord de concertació amb l'Ajuntament de Granollers ja està gairebé tancat. I a Granollers estem molt a punt, perquè jo crec que no diré una data, però jo crec que abans que acabi novembre podrien tindre l'acord tancat, perquè l'Ajuntament de Granollers ha demostrat que aposta per la concertació i que té un interès important en que nosaltres estem allà, Comissions UGT, amb l'Ajuntament. Les mesures per fer front a la desocupació serà el tema prioritari. Totes les polítiques que afectin als desocupats, polítiques de formació, de recol·locació, totes les eines de polítiques actives, oficines d'atenció, totes les eines que puguin estar a l'abast dels treballadors i treballadores per la seva formació i millorar, o com a mínim per recol·locar-los i reduir l'atur. El congrés s'ha tancat amb el cant de la Internacional i dels segadors i amb un petit refrigeri. Segons el dirigent, ara és el moment de celebrar i carregar piles per afrontar uns mesos que no seran fàcils. Ahir era escollit secretari general de Comissions Obreres del Vallès Oriental i Maresme i avui el tenim aquí al plató. Benvingut, Ovidi Huertas. Hola, benvingut. Sorprès de que al congrés d'ahir només hi haguessin 3 vots en contra de la seva candidatura? Bueno, sorprès no seria la paraula, perquè tot el treball que s'ha fet aquests últims mesos anaven encaminat a arribar a un acord i un consens dintre de tots els sectors i les sensibilitats de comissions, i això ho hem aconseguit i per tant el resultat és fruit del treball de tots. Ja l'esperava, doncs, una mica. Sí, s'esperava, era el previst. José Cachinero li ha deixat el llistó alt? Alt, no, molt alt. Cachinero ha sigut una persona que jo crec que ha revolucionat el sindicalisme aquí al Vallès Oriental, és el que ho ha posat a l'alçada que està ara mateix i per tant el llistó està molt alt i serà complicat millorar-ho, però bueno, ho intentarem. Quins són els reptes per aquest nou mandat? Els reptes del nou mandat són continuar sobretot a les polítiques socials i socioeconòmiques que tenim com a primera tasca com a Unió Intercomarcal, els acords de concertació en totes les polítiques d'ocupació i més en aquests temps que corren a tots els nivells, i a poc seguir continuar creixent amb organització, amb afiliació i fer de comissions cada vegada més una eina útil a la societat i als treballadors i treballadores. Aquests reptes imagino que estan marcats una mica per la situació de crisi, com ara bé deia. Què és el que s'ha de fer des dels sindicats per suavitzar aquesta situació de crisi?
El tema està complicat. O sigui, nosaltres al Congrés, quan ho plantejàvem, que vam començar a treballar-ho en el mes de febrer o març, encara la crisi no havia esclatat, hi havia rumors, ja hi havia indicis, però encara no havia esclatat, i la veritat és que nosaltres paper important com a interlocutors socials amb la crisi, sobretot per evitar que faci un abús d'aquesta crisi, una crisi que és financera, que no és industrial, que no és de revolució tecnològica, sinó una crisi totalment financera, i el que de procurar és que les mesures que s'hagin de prendre per pal·liar la crisi a les empreses no siguin fruit del caprici dels empresaris per aprofitar que el Pisuerga passa per Valladolid, sinó que siguin realment mesures per intentar salvar llocs de treball i els que tinguin que perdre's que es perdin amb el menor perjudici possible als treballadors. El fet que a la comarca no hi hagi moltes grans empreses, creu que ens podrem escapar d'aquesta onada d'expedients de regulació o ens arribarà de totes maneres? I además ja estem amb ella, ja cada dia el sindicat el tenim desbordat de consultes, d'expedients, de reunions on ens plantegen que si este mes no, el mes que ve ja veurem. El sector industrial, el que és el sector del metall, tot el sector de components de l'automòbil està patint i molt, i clar, evidentment si SEAT baixa producció afecta als proveïdors de SEAT, que en tenim molts, Nissan igual, i per tant, per exemple, Autoliv, Valeo, Bosch, o sigui, totes aquestes empreses són proveïdors d'aquests fabricants de l'automòbil. Clar, però també Valeo, Autoliv, Bosch tenen proveïdors de peces més petits, o sigui, això és una caiguda inevitable. El sector químic farmacèutic sembla que està aguantant millor, potser perquè és un producte de més necessitat, el que fabriquen, els medicaments i tot aquest tipus de producte, i per tant no afecta tant, però que ens afectarà segur. Sí, ens està afectant, encara anirà més la cosa. Sí, anirà més. Jo crec que encara les previsions, no es poden fer previsions, però bueno, els indicis que hi ha és que fins a l'estiu que ve segurament no veurem alguna de llum, però encara patirem bastant. Què creu que han de fer les administracions locals per pal·liar els efectes d'aquesta crisi? Jo crec que el que han de fer és el que estem nosaltres proposant, i per això, per exemple, en pocs dies o poques setmanes signarem un acord de concertació amb l'Ajuntament de Granollers per buscar entre tots mesures efectives perquè hi hagin polítiques actives d'ocupació, per millorar la formació, la recol·locació i ajudar a la gent que més problemes tingui. Jo crec que aquesta és el poc o molt, segons com es vegi, que poden fer les administracions. Ahir el Congrés deia que era hora de deixar els copets a l'esquena i passar a fets concrets. A què referíem aquest comentari? Això és un comentari intern, no? Era un missatge que anava dirigit al Joan Coscubiela, al secretari general de la COM, i a la gent de la COM, no com un reproche, sinó com un anunci, no? La Comissió Obrera del Vallès Oriental Maresme és una organització els últims 4 anys moltíssim, hem passat de 14.000 quasi a 18.000 afiliats i afiliades, som la primera organització amb diferència de les dues comarques social, i a la COM, a la nostra organització, la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, ja hem de tindre un paper més important, hem de passar ja de jugar a segona divisió a jugar a primera, perquè creixement, pel treball i perquè creiem que el sindicalisme que s'ha fet aquests últims 4 anys al Vallès Oriental del Maresme ha sigut de molt alt nivell. Com es veu des dels sindicats el fet que s'uneixin les patronals de la comarca per fer més força en els temps que corren? Jo entenc que això seria una bona notícia, perquè els interlocutors socials hem d'estar el més plegats possible en aquests moments, i la veritat és que moltes vegades es perden moltes de sinergies i moltes energies en discussions de representativitat per part de les patronals, i ojalà i fos possible una unió de totes, perquè això voldria dir que tots sabríem amb qui tenim que parlar i qui és el nostre interlocutor. És complicat perquè tampoc hi ha una legislació norma clara de representativitat, igual que els sindicats som interlocutors socials perquè ens ho guanyem a les eleccions sindicals quan la gent es vota, la patronal ho són perquè se suposa que tenen unes empreses de 3 afiliades, però no hi ha un baremo per mesurar-ho. Per tant, el millor seria que venissin totes unides.
Tot així, veu complicat que aquesta unió es faci efectiva? Jo veig complicat aquí al Vallès Oriental, ho veig complicat més que res per la trajectòria i per la història, però ojalà m'equivoqui i si des de comissions podem fer alguna cosa per ajudar, ho farem. Molt bé, Ovidi, doncs moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres al plató. Pues a vosaltres, i quan vulgueu, encantat.